I d'este llibre, l'abecedari il·lustrat, que es va publicar també en castellà i en gallec, avui vaig a fer-vos unes endevinalles. La primera amb la G, i diu així: 6 cordes tinc esteses davant la boca, ressonen alegres quan algú les toca. Repetisc: 6 cordes tinc esteses davant la boca, ressonen alegres quan algú les toca. Clar que sí, la guitarra. I mireu quina il·lustració més xula va fer Alberto Gamón, un il·lustrador de Saragossa. Fixeu-vos que gràcia, perquè en el cap del vellet ha ficat un gat i té una altra forma de guitarra. La següent, amb la H, i diu així: estudiaran geografia les abelles per a fer les seues cel·les hexagonals tan perfectes, tan parelles? Estudiaran geometria, les abelles per a fer les seues cel·les hexagonals tan perfectes, tan parelles? I ahí teniu hexàgon. I mireu la classe de les abelles amb la senyo ensenyant-los a fer un hexàgon i totes les abelletes ahí fent cadascuna el que li dóna la gana. Com fan moltes vegades els vostres alumnes. I ara una amb la Jota. I diu així: li feu una clau tan complicada que van haver de cridar a un manyà per a desfer aquella gran llaçada. Torne a repetir: li feu una clau tan complicada que van haver de cridar a un manyà per a desfer aquella gran llaçada. Per si no ho sabeu, un manyà és un cerrajero. I mireu, judo. Esta és la paraula i la il·lustració tan xula que ha fet Núria Díaz. I per últim, una molt bonica, que se celebrarà d'ací poquet, i diu així: un ocell amb ales de paper vola sempre lliure i a mi em porta amb ell. Un ocell amb ales de paper vola sempre lliure i a mi em porta amb ell. Clar que sí, el llibre. Mireu quina il·lustració, i fixeu-vos que cada il·lustrador ha fet dintre de la il·lustració altres elements que comencen per la mateixa lletra: la lluna, el llapis i el lleó. I un altre dia us faré uns embarbussaments o us contaré algunes paraules més d'este fantàstic llibre, d'este abecedari.